El jutge Manuel Penalba i el fiscal Miguel Ángel Subirán aporten als jutjats unes gravacions pròpies perquè s'admeti la querella contra els càrrecs de la Policia Nacional que una jutgessa va arxivar. Acusen el comissari José Luis Santafé, l'exinspector Antonio Suárez i l'excap Antonio Jarabo d'haver ordenat a un subinspector del grup de blanqueig que manipulés el resultat de la investigació que havia d'esclarir l'origen de la filtració d'un informe econòmic sobre Bartomeu Cursac. Diuen que l'excúpula policial volia culpar Subirán de la filtració i per això aporten la conversa que el fiscal va mantenir amb el responsable de blanqueig. Me pareces un tío responsable y me pareces un tío un profesional. Y además me pareces un buen amigo y me pareces muy honrado y mucha honestidad cuando te faltó el tiempo para avisarme que nada más y nada menos que Jarabo, el comisario Santa Fe y Suárez, nada más y nada menos que la cúpula, sí, sí, querían sí. que tú hicieras un informe Sí, sí, claro. En el que yo fuera el filtrador, cuando no tenía ni siquiera ese informe.